és evident que amb 11 diputats, diputades que tenim en aquest moment, doncs no hem assolit l'objectiu que nosaltres perseguíem, que era molt més ambiciós, era el d'entrar al Parlament amb una força parlamentària molt més important i molt més indefugible des del punt de vista de les alineacions i dels agrupaments que s'hi poden formar. Però hem de dir, tot seguit, que efectivament aquest resultat ha estat la conseqüència d'un escenari extremadament polaritzat en aquestes eleccions, entre el sí i el no, en el qual ha estat molt difícil per una candidatura de tall social com la nostra de presentar i de posar al damunt de la taula les problemàtiques econòmiques, les problemàtiques socials, que d'alguna manera han quedat expulsades del debat. Tanmateix, podem dir, per resumir-ho, que hi havia dos fulls de ruta per la situació que està vivint Catalunya. Un full de ruta, que és el que representava Junts pel Sí, un altre, que és el que representava la nostra candidatura i que es proposava com una candidatura de lluita per la justícia social, per reactivació de l'economia, per la regeneració democràtica i que també en l'àmbit nacional plantejava la necessitat de reactivar la reivindicació i la mobilització ciutadana per la celebració d'un referèndum vinculant amb garanties que donés un mandat democràtic i una sortida que al nostre parer segueix plantejada pel que fa a la crisi territorial que pateix Catalunya, el conflicte entre Catalunya i Espanya.